Ezequiel, muntanyeta dels Sants, el poble de Joan Fuster, sueca, sueca. Podràs esmorzar, ja vaig demanar, molts camps d'arròs et trobaràs, a sueca, sueca. Vull despertar-me en el riu quan siga estiu. Sueca és un poble que viu, em fa mal el piu. Va anar al mareny, tot recte a l'esquerre. Divendres, dia de mercat, així a Sueca anirem. Als porxes i a l'asilo dels abuelets, ja ho saps molt bé, sueca, sueca. Vamos todos juntos! La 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 la. Sueca, sueca, i passejar-me pel carrer, Mare de Déu. Mare de Déu, quin carrer? A la biblioteca anirem, pel convent, o ens bufarem en bodegues, Miguel. I a la burra també. Este poble és una relíquia, si vas a cala somilia, ja ho saps molt bé, sueca, sueca. Això de veritat se me n'estan de les mans, però d'una manera que no es pot ni medir, però és que és increïble, per l'amor de Déu, eh? Jo crec que cada un cert temps, cada 6 mesos, l'artista que tinc dins, no? Té que eixir i té que mostrar la seva veu original a tots vosaltres, eh? Però bé, espero que vos agradat el vídeo, doneu-li a like si així ha sigut, i si voleu que algun dia me presente a la voz, que estic ahí partint la pana. Antes que res, també volia agrair a totes aquelles persones que comentàreu en l'últim vídeo, i de veritat que m'arribareu a la patata i al meu corazón latino, eh? S'agraeix moltíssim, i aquelles persones que assistiren al meu monòleg la setmana passada, que vaig fer un monòleg, si algú no ho sabia, i a partir d'ara, quan faig alguna actuacioneta d'estes, avisaré per així. Vos ho jure que no se m'olvidarà, de veritat. YoPlanet ja està rifant-se les meves actuacions, és una cosa bestial. Però bé, no m'enrotllo més, que se'm va la llum, tinc que afeitar-me i estic enrotllant-me ja massa, eh? Ens veiem en el pròxim vídeo per a illes, i bé, per lo menos ara ja sabeu per què estava ploguent tant estos dies, eh? Estava arreglant una ruixó perquè estava ahí, estava fent la danza de la lluvia 2.0, eh? Era espectacular. Ben vaja, pelaïlles, ens vegem en el pròxim vídeo, que se'm va la llum, i ja està. Ale, ale, ale! El senyor Caragroga no va aconseguir guiar el Renault cap al Mareny, però li va furtar el cotxe. Gorillenton va tornar a obrir Bodegas Miguel, i a dia d'avui continua allí, en una bufa que no s'aclareix. Windy! Ja. Windy va aconseguir ingressar en la Universitat Canina de Roncesvalles. Sueca és un poble que viu. Finalment, i després d'aquesta escena, el Renau va perdre el seu tercer testicle.
i encara no l'ha trobat. I que no...